Bona nit. Xifra històrica en el nombre d'aturats a Terrassa. El gener es va tancar amb més de 24.000 persones sense feina a la ciutat. La taxa d'atur supera ja el 21% a la nostra ciutat. Al Vallès Occidental, el nombre de desocupats també va pujar al gener. De seguida els ho expliquem. Abans, però, fem un repàs al sumari. A partir d'ara, el manteniment de les fonts i basses ornamentals de la ciutat anirà a càrrec de l'Ajuntament. S'aconsegueix així un important estalvi de diners i la contenció de la despesa pública. L'Ajuntament ha adquirit equipament propi per fer front a nevades i glaçades. La inversió és d'uns 22.000 euros i ha estat qualificada com un salt qualitatiu de la prevenció de riscos. Jordi Dauder, la revolució pendent del director terrassenc Antoni Verdaguer, ha guanyat el premi a la millor pel·lícula documental en la 5a edició dels Premis Gaudí. Nou empat al Terrassa, aquest cop a 0 al camp de la Rapitenca. En un partit amb poques ocasions de gol, veurem imatges d'aquest enfrontament. A més de parlar de waterpolo, de la Copa del Món d'Esgrima, que s'ha celebrat a la nostra ciutat, i també d'atletisme. Com els dèiem, el gener es va tancar Terrassa amb una taxa d'atur per sobre el 21%, una xifra fins ara mai superada a la nostra ciutat. Al Vallès Occidental la taxa està per sobre del 18%. A Catalunya l'atur també ha batut un nou rècord. El nombre d'aturats a Terrassa supera per primera vegada els 24.000. El mes de gener es tanca amb una bossa de 24.092 persones sense feina, 433 més que el desembre. L'increment mensual, d'un 1,8%, és el més alt des de l'estiu. La taxa d'atur ja supera el 21%, una xifra fins ara mai superada. Si comparem aquesta situació amb la de fa un any, el nombre d'aturats s'ha incrementat en 1.936 persones, un 8,7%. En el conjunt del Vallès Occidental, l'increment de l'atur se situa a l'1,2%. A la comarca hi ha 86.889 desocupats i en un mes aquest col·lectiu ha crescut en 1.071 persones. La taxa d'atur comarcal a finals de gener és del 18,13%. En els darrers 12 mesos, la desocupació al Vallès Occidental ha crescut en 5.000 persones, un 6,1%. La patronal CECOT ha valorat les dades de l'atur en el conjunt del país. Considera que el nivell de la taxa de desocupació és elevadíssim i que cal ser prudents. Responsables de CECOT es mostren convençuts que per reduir el gruix d'aturats, el govern hauria de començar a desplegar una col·laboració pública-privada amb la implantació del model de les agències de col·locació. Entre d'altres mesures, la patronal aposta per treballar per reduir el fracàs escolar perquè considera que té una incidència directa en les polítiques públiques, entre elles la d'ocupació. Una empresa externa era l'encarregada fins ara de mantenir les 15 basses i fonts ornamentals que hi ha a Terrassa. Aquest any, però, l'Ajuntament assumirà aquestes tasques. L'objectiu és l'estalvi i la contenció de la despesa pública. L'Ajuntament de Terrassa es farà càrrec del manteniment de les fonts i basses ornamentals de la ciutat. Fins ara aquesta tasca estava delegada en una empresa externa. El motiu d'aquest canvi és que d'aquesta manera el consistori aconsegueix un important estalvi de diners i per tant també de la contenció de la despesa pública. A Terrassa hi ha 15 basses i fonts ornamentals. A partir d'ara se'n cuidaran 5 treballadors del Servei Municipal de Gestió de l'Espai Públic. De fet, la setmana passada vam participar en un curset de formació de 21 hores per tal d'adquirir els coneixements adequats, és a dir, com cal mantenir una bassa, els tractaments químics adequats, conèixer els equips de filtració i les eines per les neteges manuals. La part pràctica del curs s'ha fet a les mateixes fonts que a partir d'ara hauran de mantenir. També dins les mesures de contenció de la despesa, l'Ajuntament ha adquirit pales llevaneus i escampadors de sal per fer front a nevades i glaçades. Ja no s'hauran de llogar a empreses externes com s'havia fet fins ara. Pales llevaneus i escampadors de sal que s'han instal·lat en dos vehicles municipals, un camió i un tractor. L'Ajuntament de Terrassa ha adquirit equipament propi per fer front a nevades i glaçades. Fins ara, aquests equips es llogaven a empreses externes. La inversió és d'uns 22.000 euros i ha estat qualificada com un salt qualitatiu en la prevenció de riscos. Diguem-ne que amb l'adquisició d'aquests equips fem un salt qualitatiu important en la prevenció davant riscos de glaçades i de nevades.
Fins ara no disposàvem d'equips propis, ara sí que en disposarem i per tant serà molt més fàcil actuar de manera molt més ràpida. La millora es completa amb contenidors de sal que estaran distribuïts en 16 punts de la ciutat, a les urbanitzacions més llunyanes, a les principals vies urbanes i també a les dependències municipals. Ellos mismos, cualquier vecino en esta zona así más complicada puede disponer de sal para poderla tirar el personal. O esos vecinos personalmente. O sea, una cosa que creemos también necesaria y importante de hacerla de esta forma. El pla d'actuació per a nevades i glaçades també inclou els itineraris prioritaris d'aquests vehicles llevaneus. L'ordre d'actuació passa primer per assegurar l'accés als hospitals i als traçats de les principals línies d'autobús. El pla preveu tota una sèrie de consells i accions adreçades a la població que s'anunciarà pels mitjans de comunicació locals i a través de les xarxes socials. Sovint corren rumors sobre els suposats privilegis que tenen els immigrants. Per desmentir aquests estereotips, el Pla de Barris de la Maurina ha editat un vídeo. El treball s'ha distribuït per les associacions i equipaments del barri i també es pot veure per internet. El Pla de Barris de la Maurina ha editat un vídeo que vol afrontar els falsos rumors que atribueixen als immigrants suposats privilegis i que, de fet, es tracta de llegendes urbanes que dificulten la convivència. El vídeo, titulat Aturem els rumors, s'ha distribuït entre les entitats i serveis del barri i es pot veure també a internet. L'origen del vídeo està en les trobades participatives fetes entre el novembre de 2011 i el febrer de 2012 amb el veïnat de la Maurina, amb la participació de més d'un centenar de persones. Les trobades estaven emmarcades en el programa Convivència i Dinamització Sociocultural del Pla de Barris. D'aquestes reunions es va fer palesa la inquietud del veïnat de la Maurina per combatre els rumors i estereotips sobre la població estrangera al barri, per tal d'aconseguir una millor convivència, i es va decidir fer un vídeo contra els rumors. El vídeo s'ha distribuït entre les persones que l'han fet possible, equip i entrevistats, els diversos centres socials del barri, com ara l'Associació Cultural de la Maurina, l'Associació de Comerciants o la Biblioteca del Districte Quart, entre d'altres. Un ciclista ha resultat ferit greu en un accident que ha tingut lloc avui, com passaven pocs minuts de les 12 del migdia. El succés ha tingut lloc a la carretera de Rubí, a l'alçada de les Fonts, i s'hi han vist implicats 3 vehicles, 2 cotxes i un camió. Segons ha informat el Servei Català de Trànsit, s'hauria tractat d'una col·lisió lateral entre el camió i la bicicleta. Als llocs dels fets s'hi han desplaçat agents dels Mossos d'Esquadra i diverses ambulàncies. Responsables mèdics han intentat en un primer moment reanimar la víctima, que finalment ha estat traslladada en estat crític a l'Hospital Mutu de Terrassa. Entre l'1 i el 7 de febrer se celebra la Setmana de l'Harmonia Interconfessional, instituïda per l'ONU. Coincidint amb aquesta iniciativa, aquest dissabte el Consell Interreligiós de Terrassa ha organitzat una ruta per diferents centres de culte de la ciutat. Els participants han pogut conèixer la història de 4 confessions: la musulmana, la catòlica, l'evangelista i la bahai. Dins el marc de la Setmana Mundial de l'Harmonia Interconfessional, el Consell Interreligiós de Terrassa ha organitzat aquest dissabte a la tarda una ruta per diferents centres de culte de la ciutat. Hi ha participat la comunitat musulmana de Terrassa, l'Església Betel, l'Església Catòlica i la comunitat Bahai. La ruta ha portat els participants a visitar la mesquita de la plaça de Catalunya, l'Església Baptista Betel de l'Avinguda de Barcelona, la parròquia de Sant Cristòfol de la plaça de Can Anglada i també el centre Bahai al carrer de l'Hoquei. A cada centre, els assistents han rebut una petita explicació sobre la història de cada religió i la cultura que l'envolta i també sobre l'activitat que es realitza en el dia de cada centre. Estamos intentando de hacer un diálogo para nos conocermos y nos convivimos más y saber más la cultura de cada religión y así. La actividad consiste a mostrar a la gente de qué se tratan estos centros, por ejemplo, y a dar explicaciones de la cultura más o menos de cada religión y la actividad que hacía. La ruta ha durat 4 hores amb 45 minuts de visita per cada centre i els participants han compartit cants i pregàries de les 4 confessions i un petit refrigeri al final de la ruta. Enguany ha estat la primera vegada que la comunitat musulmana de Terrassa s'ha encarregat de la presidència de l'activitat. Oberta a tothom.
Moment ara pels esports. Joan Gutiérrez, bona nit. Bona nit, Marta. Al Terrassa vam parlar divendres que tenia un partit complicat contra la Rapitenca, baixava sí. cap a les Terres de l'Ebre. Sí. Finalment empatat. Sí. És un bon resultat? Sumar fora és bo, tot i que evidentment que el Terrassa necessita sumar de 3 en 3 si vol encara tenir alguna opció per pujar o per aspirar al playoff, però és bo empatar i més en un camp on dificultós ja hi ha molt de vent. El que està clar és que aquest empat del diumenge al camp del Rapitenca és bo per aquest Terrassa. Un partit amb poques ocasions i sense gols, tot i que l'àrbitre va anul·lar un de Callarisa en el minut 12 del primer temps per fora de joc. És aquest gol que veuen en les seves imatges. Un cop més, Miguel Ángel, el porter del Terrassa, va ser el millor del seu equip i va salvar el Terrassa d'encaixar algun gol en els primers 45 minuts, com en aquesta aturada de xut de Callarisa. A la segona meitat, els de Miqui Carrillo, que ara veuen imatges d'aquesta xut des de fora de l'àrea en els primers 45 minuts sense incidència, doncs bé, en el segon temps, en aquesta ocasió de Jordi Roca, de falta, va tenir l'opció el Terrassa de fer el 0-1, però Raúl va desviar el xut a córner. També Gelamos ho va provar de lluny, però es va trobar amb una gran intervenció de Miguel Ángel. Finalment, Montero i Montoro van poder marcar pel Terrassa, però els seus xuts van sortir molt desviats. Carrillo valorava positivament el punt aconseguit, que deixa el Terrassa en desena posició amb 27 punts. Bueno, partit molt treballat, no? Que és un camp molt complicat, penso que Rapitenca té un molt bon equip, treballa molt, molta intensitat, després d'aturada, i bueno, veníem preparats a competir i bueno, si podíem aprofitar alguna ocasió que hem tingut, doncs aprofitar-la, no? No ha sigut fàcil, ha sigut un partit en poques ocasions, però bueno, també hi ha molt treball i et dic, content amb el treball de l'equip i bueno, és un punt més, hem de continuar sumant i... A la primera catalana, el Sant Cristóbal també va empatar, però un al camp del Montcada. Canviem radicalment d'esport i parlem d'esgrima perquè el pavelló de Can Llofresa ha acollit aquest dissabte la Copa del Món Floreta categoria júnior, una competició amb domini dels tiradors italians i amb Lorenzo Nista pujant a l'esglau més alt del podi. Lorenzo Nista ha guanyat la setena prova de la Copa del Món Floret Júnior disputada aquest dissabte al pavelló municipal de Can Llofresa, organitzada pel Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa. L'italià, tercer del rànquing mundial, ha superat en el combat final el seu compatriota Saverio Schiavone per 15 tocats a 5. El número 1 del rànquing mundial, el txec Alexander Chupeknik i el danès Alexander Soronis han pujat al tercer esglaó del podi. Nista ha passat fàcilment a la fase final disputada a la tarda. En quarts de final s'ha desfet de Piero Franco per 15 tocats a 6, per derrotar en semifinal Soronis per 15-12. En el combat final, però, Nista no ha tingut rival i ràpidament ha decantat el triomf al seu favor. Per la seva banda, Schiavone ha tingut un camí més difícil fins a arribar a l'últim combat. En quarts de final, l'italià ha hagut de suar de valent per desfer-se de l'espanyol Guillermo del Bergue. El madrileny s'ha quedat a un sol tocat per passar a les semifinals, però ha acabat perdent per 9-8 i s'ha hagut de conformar amb un meritori cinquè lloc. El millor català ha estat Josep Figueres, tirador cadet de la Sala d'Armes Montjuïc, que ha ocupat la 35a posició. En semifinals, Schiavone ha derrotat el màxim favorit per accedir a la final, el txec Chupeknik, per 15-13, tot i que en el darrer combat no ha tingut opcions davant Nista. Hem tingut una participació molt alta, hem tingut representants de 16 països de tot el món i han vingut molt repartits dels 5 continents del món. És una qüestió molt important i, a més, a nivell esportiu, hem tingut 5 dels millors 10 tiradors. És una prova que no només ha estat molt repartida, sinó que, a més, ha tingut un nivell esgrimístic molt alt i molt content. El Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa ha obsequiat l'alcalde Jordi Ballart amb una espasa pel suport en l'organització d'aquesta competició. Més coses. Parlem de waterpolo. Derrota del natació a la desena jornada de la divisió d'honor femenina. El conjunt de Xavi Pérez ha perdut aquest dissabte per 7-11 contra el Madrid Moscardó, un dels millors equips de la Lliga. El Club Natació Terrassa no ha pogut sumar la segona victòria consecutiva i aquest dissabte ha perdut per 7-11 contra el Madrid Moscardó, en partit corresponent a la desena jornada de la divisió d'honor femenina de waterpolo. Tot i començar bé les coses amb un gol d'Alba Sánchez quan encara no s'havia complert ni el primer minut,
Les visitants han demostrat el perquè són un dels equips més potents de la competició i candidat a jugar al play-off per al títol. Andrea González, primer, i Laura López, de penal, han capgirat el marcador. Aquesta última, medallista olímpica a Londres, ha estat la màxima realitzadora del partit amb 5 gols i ha estat tot un malson per la defensa garenca. L'equip de Xavi Pérez, però, no s'ha vingut avall i ha continuat lluitant, marxant al descans amb només 2 gols de desavantatge, 3-5. Ha estat en el tercer quart quan les madrilenyes han sentenciat amb un parcial de 2-6 definitiu. El natació s'ha fet en l'últim període, però només s'ha servit per maquillar el marcador. Tot i la derrota, les terrassenques no s'han mogut en la classificació i mantenen una còmoda setena posició amb 18 punts. Les de Xavi Pérez descansen la propera jornada per jugar d'aquí 2 setmanes a la piscina del Mediterrani, amb el que serà l'inici de la segona volta de la Lliga. Parlem d'atletisme. Jaume Leiva ha acabat novè en la mitja marató de Granollers, disputada aquest diumenge. L'egarenc ha tingut problemes musculars durant la cursa i ràpidament ha quedat descartat del grup que davanter. El campió olímpic de marató, l'ugandès Stephen Kiprotich, ha estat primer amb un temps d'una hora, un minut i 15 segons. A 3 segons ha arribat el rubinenc Carles Castillejo, que ha batut el rècord de Catalunya de la distància. La tercera posició ha recaigut en el keniata David Maro. Leiva ha passat per meta amb un crono d'1:05:17. El proper repte de l'agarenc serà la Marató de Barcelona, on buscarà la classificació pel Mundial de Moscou. I acabem amb un apunt d'hoquei sala perquè l'Atlètic no ha pogut revalidar el títol de campió d'Espanya i s'ha hagut de conformar amb la tercera posició. El Complutense, en una final molt disputada amb el Club de Campo, s'ha emportat finalment, Marta, aquest trofeu. Mala sort, però hi han rivals complicats. Es jugava a Madrid i aquí hi havia l'Atlètic estava sol davant de tres equips madrilenys que estaven molt forts també. Mala sort per l'Atlètic. Demà més. Per una altra. Vinga, gràcies, Joan. Fins adéu, demà. Adéu. El director terrassenc Antoni Verdaguer ha guanyat el Gaudí a millor documental pel seu treball Jordi Dauder, la revolució pendent. L'alcalde Jordi Ballart ha felicitat el cineasta i ha destacat la qualitat del sector audiovisual de la ciutat. La pel·lícula de Verdaguer es podrà tornar a veure aquest cap de setmana al Catalunya. Jordi Dauder, la revolució pendent. Jordi Dauder, la revolució pendent, del director terrassenc Antoni Verdaguer, ha guanyat el premi a la millor pel·lícula documental en la 5a edició dels Premis Gaudí, celebrada aquest diumenge. Precisament aquesta producció es va poder veure a Terrassa el passat dimecres 30 de gener a la sessió de la Filmoteca que es va fer al Cinema Catalunya. Amb motiu del reconeixement, la sala del carrer Sant Pere la tornarà a projectar els propers 8, 9 i 10 de febrer a 4:45 de la tarda. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha felicitat Antoni Verdaguer pel premi i ha destacat la qualitat i dinamisme del sector audiovisual a la ciutat. La cerimònia dels Premis Gaudí ha donat com a vencedores tres grans produccions. Blancaneu, amb 4 premis. Millor pel·lícula en llengua catalana, direcció artística, música original i vestuari. Lo Impossible, amb 6. Millor pel·lícula europea, director, maquillatge, so, fotografia i muntatge. I Una pistola en cada mano, amb 4 guardons per al guió, actor i actriu secundari i pel·lícula en llengua no catalana. Els dos terrassencs nominats per la pel·lícula El Bosc, Sònia Segura i Bernat Llong, s'han quedat sense premi. Important representació en el palmarès dels Premis Gaudí de professionals sortits de l'ESCAC, i és que bona part de l'equip tècnic de Lo Impossible, així com el propi director Juan Antonio Bayona, han estudiat en aquesta escola de cinema amb seu a Terrassa. A més, els alumnes de l'ESCAC han estat els responsables tant del curt que va servir per inaugurar la gala com de l'anunci de la cerimònia. Aquest dissabte s'ha presentat a l'escola Joan 23 a les Arenes el llibre El padre Chinchachoma. Es tracta d'un recull de la vida del padre Alejandro García Durán de Lara, impulsor del dinamisme i solidaritat del barri de les Arenes després de la riuada de 1962. L'escola Joan 23 al barri de les Arenes La Grip i a Camp Montlló ha acollit aquest dissabte al matí una festa benèfica. Amb motiu de la publicació de les memòries del pare Alejandro, l'associació de veïns del barri ha organitzat un acte a l'escola per tal de recaptar fons per als projectes de desenvolupament que el capellà va iniciar a Mèxic. Els gairebé 300 assistents han pogut comprar les obres completes del pare Alejandro. L'acte ha comptat amb la presència de l'alcalde Jordi Ballart i s'hi ha recordat la trajectòria del capellà com a veí del barri i també la seva tasca solidària amb els infants de les barriades de Mèxic. Ell, al llarg de la seva vida, va escriure uns 8-9 llibres i ara s'han editat en un bloc sencer. O sigui, amb això el que fem és vendre aquests llibres per mirar, diguéssim, d'ajudar a les cases provincials, providències, que ell tenia allà.
Llavors els veïns que l'havien conegut, que molts són alumnes d'aquí d'aquesta escola, i tot el barri en si, pues, al recordar-lo, col·laboren, diguéssim, desinteressadament en tots els aspectes que siguin necessaris. L'acte també ha servit per recordar José Cañadilla Ortiz, veí del barri que va morir divendres i que havia estat molts anys al capdavant de l'Associació de Mares i Pares de l'Escola Joan 23 i de l'Associació de Veïns del Barri. I coincidint amb la Candelera, la Catedral del Sant Esperit ha acollit aquest diumenge l'entrega de premis del 81è concurs de pessebres, organitzat per l'agrupació de pessebristes i on han participat 42 obres. S'han repartit 16 guardons als millors treballs. Aquest diumenge al matí s'ha celebrat a la sala d'actes de la Catedral del Sant Esperit l'entrega de premis del concurs de pessebres d'enguany. L'acte ha començat amb l'actuació del grup Gospelins, que han ofert una mostra del seu repertori de gospel. A continuació s'ha projectat un audiovisual on s'han pogut veure els 42 pessebres que enguany han participat al concurs. Finalment s'han repartit els 16 guardons als millors pessebres de cada categoria. El de la parròquia de Sant Josep ha rebut el primer premi de la categoria especial, que ha consistit en una figura dels Germans Castells de Barcelona. El primer premi de la categoria familiar se l'han endut els Amics de Matadepera i a la categoria escolar el premi ha estat per l'Escola Petit Estel. Gràcies al concurs de pessebres es va crear l'agrupació de pessebristes. L'agrupació nostra que ara organitza el concurs va ser fruit de, precisament del propi concurs. Quan portaven 11 anys organitzant el concurs, llavors es va crear l'associació, ara fa 70 anys. Aquesta ha estat la 81a edició del concurs i l'ha organitzat l'agrupació de pessebristes. Tots els guardonats han estat premiats amb descomptes i facilitats per accedir als cursets que l'agrupació ofereix al llarg de l'any. L'il·lustrador terrassenc de contes infantils, Quim Amate, ha estat aquest divendres a la Biblioteca del Districte 2 en la presentació del seu darrer treball, El León Jardinero. Aquesta fàbula sobre la força de l'amor i les emocions que ens uneixen és de l'escriptora i filòsofa Elsa Ponset. El León Jardinero és l'últim treball de Amate, conegut per la seva sèrie de contes sobre Muki i il·lustrador d'històries com La abeja de Mas o La ventana infinita. El conte, pensat per a nens a partir dels 9 anys, conté algunes crítiques al món dels adults. Amate, que va fer arts aplicades a Terrassa, impulsa projectes editorials després de més de 15 anys en el món de la il·lustració i la maquetació. I avui acabarem l'informatiu amb imatges de l'exposició Mentors del TAP, una mostra del TAP, volem dir, una mostra col·lectiva dels artistes Josep Aliar, Alfred Gámez, Pepi Muñoz i Mator, obres que es poden visitar a la galeria del Centre Cultural El Social fins aquest dijous 7 de febrer. Recordin que poden continuar informats al diari terrassadigital.cat, a Canal Terrassa Vallès i a la Ràdio Municipal de Terrassa. Moltes gràcies per la seva atenció i que acabin de passar una molt bona nit. Fins demà.